informació mòbil que es posarà a tots els instituts de tota la comarca de la Garrotxa. I quan s'instal·larà el punt al centre? L'IPUN s'instal·larà dos dies a la setmana als instituts, un cop al mes. Quina informació es donarà als alumnes? La informació que donem és la que oferim al Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa, que és des d'habitatge, educació, cultura, lleure, participació, tots els temes que creiem que són importants pels joves d'aquí de la comarca. I quan comença a voltar? Demà comencem a voltar, comencem per l'IES Garrotxa, a totes les hores del pati, ens trobareu al vostre institut.